Un país de libre, un país de rondalles. La nostra escola està en Alaquàs, a la comarca de l'Horta que abraça la ciutat de València. El nucli del nostre poble és una alqueria d'origen musulmà i antigament es fabricaven moltes cassoles de fang. Diuen que un dia un llaurador que treballava al seu camp d'oliveres va trobar a la Mare de Déu de l'Olivar. Per això, aquest dia li retem un homenatge i li fem una festa molt bonica que es diu el Cant de la Carxofa. Un país de llibres, un país de rondalles! Ui, així, des de l'Alaquàs a l'Horta Sud. Des del Col·legi Públic Ciutat de Cremona. Benvinguts a un país de llibre. Un país de rondalles! Recordeu el conte de la caputxeta? Doncs oblideu-lo, perquè la feina del llop ja no és el que era. Si passeu i llegiu, vereu que el llop s'ha tornat una miqueta fava. Descontes, una divertida col·lecció ens acosta els contes clàssics d'una manera esbotxarrada i molt divertida. En aquesta temporada, mestres i alumnes, hem intentat transmetre-vos la importància de la lectura. Esperem haver-ho aconseguit. Ai, me toca a mi? Dins entrevista! Per què és important llegir? Perquè hem de cuidar el cos i hem de cuidar la ment. I la millor manera de cuidar la ment és llegir-ho. Tu llegies molt de xicoteta? Sí, jo me menjava els llibres de tant que llegia. I llegia molts contes. I molts altres me'ls contava la meva àvia. Quin és el millor moment per a llegir? Jo crec que no n'hi ha millor moment per a llegir, perquè se pot utilitzar qualsevol moment per a llegir. Consells per a concentrar-se en la lectura. Pot ser un poc de silenci, estar tranquil. Què t'agrada llegir a tu? M'agrada llegir de tot, m'agrada llegir de tot. M'agrada llegir pa jovenets i pa no tan jovenets, tot. Quins llibres em recomanaries? Qualsevol que estiga dedicat a la teua edat i que te cride l'atenció per alguna cosa. Per a què ajuden els llibres? Els llibres ajuden molt a pensar i a ser persona, a decidir, a ser crítics, a moltíssimes coses. Concha, aquestes fotos de quan són? Mira, aquestes fotos són de l'any 1989. I és quan es va inaugurar aquesta escola. Va vindre el mestre Solerigo des de València l'any 89. Veus que ja era molt major i va inaugurar l'escola. I el mateix dia que van inaugurar l'escola van signar, juntament amb el conseller d'Educació, el delegat territorial i altres autoritats, l'acord de la Fundació Càtedra Solerigo des, que avui porta el seu nom, perquè ell va fer un llegat de tota la seva obra, la seva impremta, els seus poemes, tot el que havia treballat i recollit al llarg de tota la seva vida com a mestre i poeta, ho va donar a la Fundació Càtedra Solerigo des, que porta el seu nom. Anem a escola, anem a escola. És llarga la jornada, el dia és clar i viu, la terra perfumada, el cel blau i joliu, treball i companyia, amor i voluntat, el deure cada dia afirma l'amistat. Anem a escola, anem a escola. El mestre, germà i pare, de tots és estimat. Si el forn no desempare, el fluix és agrandat. Quan uns juguem a l'era, els altres sabora el riu. Tot és camp i drecera, cada aixopluc un niu. Anem a escola, anem a
anem a escola. Si és llarga la jornada, l'esplai és més festiu. Si el debre ens amarga, que lluïres el captiu. Aire, núvol i muntanya, primavera i tardor, tot fa una companya que alegre tinc el cor. Anem a escola, anem, anem a escola. Un país de llibres, un país de rondalles. En un país de llibres, en un país de rondalles hem après moltíssimes coses. He recuperat les històries i els contes dels nostres pares. I els pares dels nostres pares. I dels pares, pares, dels nostres pares. I els pares, dels pares, i dels pares i dels nostres pares. Val, calma, no emboliqueu més el tema. I què hem après de la nostra història, de la nostra tradició oral i de la nostra cultura? Existeixen les bruixes! Què? Que existeixen les bruixes! Ai, sí, existeixen, existeixen. Que abans els cebles es deien dobletes. Ah, clar, els dobletes. Que les antenes de formigues són parabòliques. Val, sí, les bruixes, els dobletes, les parabòliques de les formigues, però què més? Que Castelló va ser creada per un gegant. Sí, reconec que les bruixes, els dobletes, les parabòliques de les formigues i el gegant de Castelló ens l'han ensenyat les rondalles. Que ficar-se en pleis no convé. Que existeixen princeses encantades. Molt bé, sí. Les bruixes, els dobletes, les parabòliques de les formigues, el gegant de Castelló, els plets que no convenen, les princeses encantades... Tot això hem après, però no queda res més. Sí, l'última rondalla de Xavi. Així és, nosaltres ens despedim. De part de tots els xiquets i xiquetes que han col·laborat en el programa, moltes gràcies i fins a la propera temporada d'Un País de Llibre. Un país de rondalles! Benvinguts al Teatre Miguelet. Anem a començar, vinga! Bon dia, vinga! Bon dia! Més fort, bon dia! Bon dia! Senyores i senyors, benvinguts al Teatre Miguelet. Avui anem a veure l'última funció de la temporada de Un País de Llibre, Un País de Rondalles. Un aplaudiment, per favor! Hem estat per ahir, per tot el País Valencià, de poble en poble, hem anat a Alacant, hem anat a Castelló, hem anat a Oliva, i ara estem així, amb la gent del Col·legi Cremona. I la gent de l'IES La Coma. Avui tenim la sort, de tindre així al Teatre Miquelet a dos trobadors. Dos joglars, dos menestrils de primera categoria. Tenim així a Panxi i a Motxa, un aplaudiment per a ells! I a Garrotín, i a Garrotant, i a la vera de Sant Joan. I a Garrotín, i a Garrotant, i a la vera de Sant Joan. I a Garrotín, i a Garrotant, i a la vera de Sant Joan. I a Garrotín, i a Garrotant, i a la vera de Sant Joan. Què vos ha aparegut, eh? Ahí tenim a Panxi i a Mocho. Però avui anem a contar Joan el Pescador. Oh! És la història d'una família que era molt pobre. Era el pare, la mare i quatre fills. El fill menut d'esta història li deien Joan. Un aplaudiment per a Joan, per favor. Hola! Hola! Soc Joan, el fill menut. Fills meus! Què? Tu, moniato! On estan els teus germans? Estan a... On estan? Necessitem tres voluntaris! Germans, a veure! Germans, a veure! Tres! No passa res! Un aplaudiment, per favor!
Així tenim a la germana mitjaneta, el germà major, tenim a Vicky, el vikingo, un aplaudiment per a ell! Fills meus! Jo ja estic molt major, molt abuelet. La vostra mare i jo, la vostra mare... Vine, mira, mama, vine, mama. Vine, mama. No, no, no. Esta és la mama, tranquils, eh? Tranquils. La vostra mare i jo ja no podem mantindre-vos. Jo ja no puc treballar en el camp. Heu d'anar per ahí, per el món. Heu de buscar-se la vida. Heu d'anar a fer fortuna. I quan vos feu en dinerets, torneu a casa i mos manteniu a la vostra mare, a la motxa jo. Vinga, adéu, pare! Adéu, fills meus! Vinga, seguiu-me, seguiu-me! Adéu! Vinga, aneu darrere de mi, anem a caminar, vinga! Anem a fer camí, vinga! Anem per allà, per allà! Així, per així, per així, veniu, veniu, veniu! Una cosa, per què no mos separem? Així hi ha quatre camins i vinga, cadascú agafi un. Tu te'n ves per este camí d'ací. Vinga! Feu-ho aixina, feu-ho aixina. No, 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 per així, per així. Vinga, amb el... Vinga! Harry Potter, estate quiet! Mira així, mira així. Cada un dels germans se'n va anar cap a una part d'aquell país. El que no sabien els germans, en aquelles terres habitava... Habitava un ogre. Què li deien? Atenció, li deien l'ogre de la caputxa negra. Perquè no podia veure la llum del sol i s'emportava per la nit a tots els germans. Mireu-los! Va aparèixer! Oh! Ara tu has de fer, tu fer... Fer... Tu fes així, no? Auxili! Joan, el menor, no es va veure atacat per el gegant i així el tenim de camí cap al sud. No, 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 no. Vaig cap al sud. Joan volia dedicar-se a pescar i per això se'n va anar cap al mar. Ah, que sí? Digueu-me que sí. Se'n va anar cap al mar, però, quan estava a punt d'arribar, allí prop d'un bosc, es va escoltar un guirigall, es va escoltar un soroll així... Ara tots ja tu, Joan, ara per així, ara per així, ahí dalt, ara més fort, molt bé, aquell folló, aquell guirigall, és que es va trobar en el bosc a un lleó, a una àguila i a una formiga que estaven lluitant a vore qui es menjava una vaca morta que tenien. Allí hi havia una vaca morta, i el lleó, l'àguila i la formiga lluitaven. Així que necessitem, mocho, un lleó, una àguila i una formiga. Nosaltres es traurem. Vine, ajuda'm. Vine així. Vine així. A formiga. Ahí la tens. Molt bé. Me'n vas pagar allà. L'escena era la següent. A veure, teniu que ajudar-nos. Tu estàs en terra. Estàs morta, la vaca, morta, aixina, aixina, tombaeta. De quan en quan? La vaca estava allí, morta, i estos estaven allí, a veure, vine, arrimeu-se així, no se n'aneu cap arrere, a veure, el lleó fa... Això és meu! A veure, l'àguila, fes... És una àguila fònica! I així tenim a la formiga, a veure, és que no, saps què passa, bonica, com el diuen? Paula, que no teníem antenes de formiga, però tenim aquestes de televisió. Aixina, què has de fer aixina? Com si estigueres sintonitzant la tele. Un aplaudiment, home! Així que tenim així, el lleó. Esta vaca és meua, tu! L'àguila, no, és meua. Fa, no, és meua. I tu, és meua. I fa, nye. En aquest moment que estaven tots, vinga, sarpa la grenya per la vaca, va arribar Joan i va dir... Un moment, tranquils, jo tinc la solució al vostre problema. Mira, els budells...
Aleshores va tindre la idea de distribuir la vaca. Els budells seran per a l'àguila. Agafa. Ara l'àguila diu, gràcies. El cap... Aixina. Aixina, aixina. Li'l donarem a la formiga. Porta aixina, aixina. Que tindràs menjar de sobre i et podràs fer una casa i tot, aixina. Molt bé. La formiga va dir, moltes gràcies. Molt bé, aixina, aixina, moltes gràcies. I tota la resta, la carn, tot això, per al lleó, el rei. Ai, si guanya! També ho va fer Joan, la distribució de la vaca, que els tres li vau dir, moltes gràcies. Només ho va dir una. I ara ve el bo, ara ve el més important del conte. Els tres personatges li van donar un element màgic, que li podria ajudar a Joan en les seues aventures. El lleó fes aixina, es va treure un tros de pèl, i li vas dir, quan estigues en perill, agafes el pèl ixe, i dius, fes-me lleó. I dius, i en lleó et convertiràs. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara l'àguila va fer... Es va treure una ploma, una ploma del cul. Ella no vol treure-se-la molt bé. I li va dir, dona l'àguila, li dona la ploma i li diu, quan vulguis desaparèixer d'algun lloc, digui-li. Vulguis desaparèixer d'algun lloc. Li dius a la ploma, fes-me àguila. I en àguila el convertiràs. Gràcies. I... Formiga, què li donem? Una antena? Vale. Li va donar la parabòlica. Li va dir, quan vulguis fer-te xicotet, digui, quan vulguis fer-te xicotet? Xicotet. Xicotet. Molt bé. Digui, li dius a l'antena, dius, fes-me formiga. Fes-me formiga. Dius, i en formiga el convertiràs? I en formiga te convertiràs. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, molt bé. Un aplaudiment. Moltes gràcies a tots, a l'àguila i la vaca, que ho va fer molt bé, per favor. Gràcies. Joan va arribar a un poble de pescadors i en molt poc temps va prendre l'ofici. Va prendre l'ofici de pescador i així el tenim. Un bon dia enmig de la mar. Però li falta l'aigua. A veure, necessita dos voluntaris d'aigua. Vine així. Vine, uno. I, espera, vine. Mira. Tu te fiques així. Cuidado amb les ulleres, aixina, tu així. Mira que bonic l'aigua. Ara feu aixina en l'aigua. Un bon dia que estava enmig la mar, va llançar, Joan va llançar la xarxa. Llança-la. De sobte, va aparèixer. Un moment. Tu qui eres? Un moment. Jo sóc una sirenita. Tu? Calla, home, va. Mira, no tinc cametes, què? Tu una sirena, home, no. Jo, a que no quede bé en la barba de sirena, que no? Necessitem una sirena. Vine. Agatxa't ahir. Aixina, com si no tingueres cametes. I digues... Vine així. Mira. A veure. Una sirena. I tu? No? Tu li dius, oh, en realitat sóc una princesa, di-li. En realitat sóc una princesa. Perquè era una princesa. Sí? Sí, tu di-li, jo sóc una aparició, no estic així. Com que no? I on estàs? Estic en realitat, ara ve el bo, di-li, estic en la torre de l'ogre. Estic en la torre de l'ogre. L'ogre? Sí, la maledicció de la comarca. L'ogre de la caputxa negra, di-li. L'ogre de la caputxa negra. Em va fer a mi presonera. I també als teus germans. Els meus germans! I on està aquesta torre? Com puc arribar a aquesta torre? Li dius,
Per a poder arribar al país de l'ogre? Per a poder arribar al país de l'ogre? Has de buscar uns amics? Has de buscar uns amics? Que tallen a trossos? Que tallen a trossos? A mi? Sí, que te tallen el teu cos a trossets. Que te tallen el teu cos a trossets. Sense derramar sang. Sense derramar sang. I t'han de ficar dins d'un pot. I t'han de ficar dins d'un pot. I llançar-te a l'aigua. I llançar-te a l'aigua. I al final arribaràs al castell. I al final arribaràs al castell. M'han de tallar a trossos i en un pot. A mi? Tu di-li. Sí, di-li. Confia en mi. Confia en mi. I va desaparèixer com una aparició. Oh. Un aplaudiment que ho ha fet molt bé. Oh. Molt bé. Vine així, baixa. El pobre Joan, desesperat, va dir... Fotre la sirenita. M'han de tallar a trossos i en un pot. Però bé, és molt guapa, eh? I tinc que confiar en ella, sí, sí, sí. Vinga, vinga, va, a vore, però... Ah? M'han de tallar a trossos. A vore uns amics, com tallen a trossos. Ara ve la part més increïble de la història. Senyors, això heu de creure que va ser així. El seu les espases... Ah, que fa por, eh? I... El seu? Aquest no! I este li va tallar el cap. Així ha fet, zaca, així. Zaca! Vale, este li va tallar el pit. Talla-li el pit. Zaca! Això és la panxa, animal! Tu li vas tallar la pelila. Talla-li la pelila. Pelila talla. I tu talla-li les cametes. I ara, atenció! Van punxar els trossos de carn. Feu-ho així, xic. Punxeu el tros de carn, així, molt bé. I els van clavar... dins d'un pot meravellós que hem comprat en els xinos per 1,90 €. Claveu-lo ahí. 1,90 €. Ara demana-li factura al xino, saps? El van llançar, tu llança-lo allà a l'aigua, fes aixina, fes, tira-lo. Un aplaudiment per a ells, que se'n van, doneu-me les espases. Molt bé, ho heu fet molt bé, fora d'ací! El pot va anar per l'aigua, misteriosament, des d'ací. Au! Mira, és del mateix color que el Cremona. Se'n va anar per ahir, per l'aigua, se'n va anar per l'aigua, se'n va anar per l'aigua, fins que va arribar a una illa, el pot misteriosament se va obrir i va aparèixer de dins del pot, recomposant-se. Anava ajuntant-se els trossos. Molt bé. Mireu-lo. Yeah. Joan, ho tens tot? Tot, ho tinc tot. Segur? Espera, ja, ho tinc tot. Un aplaudiment per al mar, gràcies, lleva't això. Molt bé, ho heu fet molt bé. D'aquesta forma tan increïble i tan màgica, dins d'un pot, i després tornar a recomposar-se, Joan va arribar allí a la platja de l'Ogre, va mirar cap arrere i va veure la torre de l'Ogre. La torre! Era una torre que estava tancada, no tenia portes ni finestres. No hi havia manera d'entrar aquí a torre, perquè, clar, l'ogre entrava de forma màgica. Jo sí que... Mira, escolta, mira. Així que, atenció. Aleshores, Joan va pensar... Els elements màgics! Clar, els elements màgics! Atenció! Fes-me àguila! Ara tots... Oh! I volant... Volant, va arribar. Va arribar allà dalt. Però clar, la torre estava tancada. Va veure un foret per ahir. Un foret! I va dir... Fes-me formiga! I es va fer formiga! On està la princesa? Vine, corre.
La princesa estava... Perquè ara ja no era una sirena. Ara realment era la seua personalitat autèntica, que era la de... Oh! La princesa estava... encadenada. I tu... Auxili! Auxili! Que vinga algú a salvar-me. I en aquest moment va entrar la formigueta, que de sobte es va convertir a travolta en Joan, el pescador. Oh. I tu, estic ací, estic ací. On? Estic ací! Quina escena més bonica, un aplaudiment. Sentir la princesa, jo te salvaré. Estes cadenes pesen molt. Ara tu has de dir, Conte que ve l'ogre! Conte que ve l'ogre! L'ogre? Sí! El de la caputxa negra! El de la caputxa negra! El de la caputxa negra, segur! Està així, l'ogre de la caputxa negra! Princesa! En qui estàs parlant? He escoltat unes veus! A ningú! A ningú! A mi no m'enganyes! Amb qui estàs? Maledicció! Estic... Però tu qui eres? Silenci, ara moràs tu. Frega! Sona! Fora d'ací! Este és el meu castell! Vas a morir! Tu vas a morir! Lluita! Fora d'ací! Ningú pot amb mi, amb l'ogre de la caputxa negra! És molt fort! Els elements màgics! Quins elements màgics? Silenci! Fes-me àguila! Ja parlarem tu i jo! Fes-me lleó! Lleó? Fes-me àguila! Fes-me lleó! Fes-me àguila! Fes-me lleó! Al final, l'ogre no va poder més i va dir... No puc més! Este és molt fort! Me'n vaig per la finestra! I a l'obrir la finestra... No! La llum del sol! Sí! I ara som així! Sí! Sí, hem guanyat! Un moment! Tu digui els germans? Els meus germans. Els meus germans. Sí, els meus germans, clar, els meus germans! Sí! I així, senyores i senyors! Joanet va alliberar la princesa, es van enamorar, va alliberar els seus germans i el que no sabeu és que dins d'aquella torre el gegant tenia amagat un tresor. I van tornar a casa contents i molt més rics que abans. I així acaba la història. Conte contat, ja s'ha acabat. Senyores i senyors, i així avui, acompanyats de la gent del Cremona i de l'IES La Coma, acabem Un País de Llibre. Un País de Llibre! Fins a la propera temporada. Moltes gràcies! Gràcies.